Hola, sóc la Cinta Golorons Mesa, sóc tècnica de projectes del GPEC i us presento el projecte que estem duent a terme, que es diu Ratapatxet, dins del marc del Life Ecodat 50. Vam començar per fer un inventari de totes les caixes refugi de ratpenat que hi havia al Camp de Tarragona. Per fer aquest projecte hem creat tota una xarxa de col·laboració, on hi participen entitats ambientals, propietaris de finques agrícoles i forestals, administracions i després també participem en centres de recerca que ens ajuden en tota la part més d'anàlisi de dades i protocols. L'objectiu del projecte és, davant l'emergència climàtica, buscar recuperar la resiliència, tant perquè fa a l'agricultura i fer front a les plagues, com perquè fa als ecosistemes i enfortint el seu sistema que el configura. Com ho fem? Doncs combinem part de camp, on fem tots aquests seguiments de les caixes i el recull de les dades, per després fer una part més d'ordinador on fem l'anàlisi d'aquestes dades. Llavors, com a conclusions, esperem obtenir un protocol que ens permeti ajustar quines són els millors models de caixa a col·locar a cada espai, buscant maximitzar els serveis ecosistèmics i reduir costos i impactes ambientals. Líder del Camp dona suport a aquest projecte a través del marc del Life Ecodat 50, a través del qual creen línies en suport a accions locals que el que busquen és millorar l'adaptació al canvi climàtic.